A Catalunya hi ha més de 300.000 persones amb patologies catalogades com a rares. Són malalties molt poc freqüents que acostumen a tenir molts recursos per desenvolupar bons diagnòstics o tractaments. Avui per primer cop se celebra el Dia Mundial de les Malalties Rares. A Barcelona, la plaça de la Catedral ha estat el centre de les celebracions. La plaça de la Catedral ha commemorat avui el primer Dia Mundial de les Malalties Rares, unes molèsties que en el 20% dels casos tarden més de 10 anys a rebre un diagnòstic clar. No hi ha ningú que ens investigui. Aleshores ens van passant d'un especialista a l'altre, d'un especialista a l'altre, però estem sense esperança de tenir un diagnòstic i clar, el diagnòstic és imprescindible per tenir una petita solució. Sota el lema Som més de 3 milions i tot i així estem sols, la Federació de Malalties Estranyes ha volgut llançar una campanya de sensibilització. Hi ha més de 7.000 malalties d'aquest tipus catalogades i només a Catalunya afecten 400.000 persones. Diversos afectats per aquestes malalties han explicat la seva experiència. Da problemas a la hora de encontrar trabajo. Supongo que será por que no tienen información de que es una enfermedad que no es contagiosa y que puedes realizar cualquier trabajo igual que otra persona normal. Mira, mi enfermedad es una tasa prede. Me debilita los músculos y el equilibrio. El 80% d'aquestes malalties són d'origen genètic i de moment no tenen curació, tot i que existeixen mètodes per millorar la qualitat de vida del malalt.